Dissabte passat es va fer el darrer àpat del racó de Can Faves, el restaurant de Sant Celoni que dirigia el reconegut Santi Santa Maria, el primer cuiner català a obtenir tres estrelles Michelin. Després de 32 anys d'història, el negoci s'ha vist obligat a tancar per causes econòmiques. Nosaltres hem passat de sis restaurants a un sol restaurant. A més a més, aquesta era la joieta, era, era el bombó en el meu pare i, i, i posava de tot i més. Uh, és un restaurant que no, no és rentable, sinó que podia tirar endavant gràcies a tots els negocis externs. I doncs, degut a la seva mort, aquests altres cinc restaurants uh, que estaven al voltant del món s'han anat perdent i aquests restaurants eren els que portaven l'ingrés a Can Faves. La gastronomia de Can Faves ha evolucionat des de la cuina de pa amb tomàquet pels dies de mercat que marcava els inicis del restaurant. És un restaurant que ha passat de ser un restaurant de poble a un referent mundial, eh, sobretot eh, la característica de, de treballar sempre amb el producte natural, la mínima manipulació i el respecte per l'excel·lència. Sí. Això és el que ha deixat en, en el món de la gastronomia, a part d'haver fet molta escola durant 32 anys, ja han passat molts professionals que avui en dia tenen els seus restaurants. La família Santa Maria no diu adeu per sempre a Can Fava, sinó una reveure, esperant que aquest moment només sigui una petita pausa en la història d'aquest racó del Montseny.